La Universitat de València posa en marxa un projecte pilot de vehicles elèctrics per a professors i per a alumnes, cotxes, motos i bicicletes que podran usar-se de forma gratuïta i recarregar-se en el campus. Este és un dels vehicles elèctrics que estan a disposició dels estudiants i els professors de la Universitat de València. Forma part del projecte Evomobile, una iniciativa de la Universitat de València amb el suport de l'Agència Valenciana d'Energia. És el primer, digamos, ejemplo de un desarrollo de favorecimiento del vehículo eléctrico en una universidad española, pero además dirigido y realizado por empresas valencianas. Este matí s'ha presentat el projecte en la seva primera fase de moment. La flota està integrada per dos cotxes elèctrics, dos motos i tres bicicletes elèctriques. S'han instal·lat pels tres campus de la universitat 8 punts de recàrrega. Els professors i alumnes que vulguin usar-los només han de sol·licitar-ho i després omplir una enquesta de satisfacció. A mi el cotxe dona la presentació que no és viable econòmicament, però la bici a lo millor sí, a lo millor podien tindre estacions de recàrrega i bicis, que serien pròpia amistat a mode de bici d'ús compartit, per a que els propis usuaris pues, poden gastar-les pues, per anar els mestres d'ací, donar classe en Burjassot o de Blasco Bañez a Tarongers. Este projecte vol ser un primer pas i anar després més enllà de la comunitat universitària.